Anem a la pàgina del Gmail, www.gmail.com, i anem al botó de crear un compte nou per tal de fer el nostre correu per la signatura. Som-hi. Omplenem les nostres dades, nom i cognoms i el nom d'usuari. El nom d'usuari ha de seguir un protocol, només per la signatura. Normalment podeu posar el que vulgueu, però nosaltres farem servir tota una sèrie de característiques. Per exemple, comencem posant el número de l'optativa. Optativa 1, 2, 3, per tant posarem el número de la optativa que fem. Optativa 3, per exemple. Seguit d'un punt i la classe a la que pertanyem. Quart A, quart B, quart C, quart D, quart D. Seguit d'un punt, el nostre primer cognom, sense accents i sense caràcters llatins, tot anglosaxó, per tant si teniu enyes castellanes poseu una N, si teniu Cs trencades una C. Un punt i el vostre nom. Aquest nom d'usuari serà el vostre correu, 3.d.vilà.jordi@gmail.com, i alhora servirà per tal d'accedir al vostre compte de correu. Mirem que no existeixi, molt bé, tot correcte. Escrivim una contrasenya. Sobretot, recordeu-la. Deshabilitarem l'historial web. Això ja ho explicarem més endavant. Triarem una pregunta de seguretat per si ens oblidem la contrasenya, que Gmail ens la pugui proporcionar per tal de poder tornar a accedir al Gmail. I l'email secundari. L'email secundari serveix per reactivar el compte si no hi podem accedir o per qualsevol problema que tinguem. Normalment el que es posa aquí és el vostre correu personal. Per tant, anem a posar molt bé. No podem posar Catalunya, deixarem Espanya tal com està i posarem les lletres que apareixen aquí, que serveix per tal de dir que el Gmail, de dir-li que no som màquines, que som humans. Per tant anem a llegir això, que normalment és difícil de llegir. SUBMINKGHT. Sembla que és correcte. Acceptem per crear el compte. I si tot va bé, ja el tenim fet. Esperem. Ja el tenim fet. Accedim al compte. I abans d'acabar aquesta pràctica farem un parell de cosetes més. Aquí és on rebreu els vostres correus, ja es veu. Aquí tenim les diverses safates, els esborranys, la paperera de reciclatge que no apareix, ja la farem aparèixer més endavant. El tema d'etiquetes ja en parlarem. El que farem primer, ja us llegireu vosaltres mateixos aquests 3 primers correus. Anem a configuració per tal de canviar un petit detall. Dins de configuració, comptes i importació, i fixeu-vos que envia correu com a apareix el vostre nom seguit del vostre correu. Canviarem el nom i en comptes del nom farem que tots els correus arribin com a el vostre nom d'identificador. Per tal de fer-ho, anem a editar la informació i canviarem, farem el vostre identificador, el col·locarem aquí i marcarem sobretot que estigui marcada aquesta casella. Desem els canvis i ara qualsevol correu que envieu l'enviareu amb el nom de 3.d.vilà.jordi, el vostre nom d'usuari. Fet això, només queda afegir la meva adreça com a professor. Anem a contactes.
ens apareix buit, no en tenim cap. Creem un contacte, poseu el meu correu electrònic com a professor, prof.jordi.curs2009-2010 @gmail.com i desem-ho. Només ens queda que m'envieu un correu. Anem a redactar un missatge per aquí, per mi. Qui sóc jo? El Jordi. Fixeu-vos que ja surt el nom a sota, perquè l'hem afegit a la llibreta de contactes. Com a assumpte poseu ja tinc Gmail i al cos del missatge posareu l'optativa que esteu fent, la classe a la que sou i el vostre nom i cognoms. Me l'envieu i d'aquesta manera ja haurem acabat la primera pràctica. En un proper vídeo farem tota la configuració del Gmail, ajustarem les preferències i la configuració.